i quedat aquesta que he secat aquí petit. Això s'ha secat i això és lo nou. Aquesta és l'escarxofa, ja que el cardo que fa la capsa, i aquí ja n'hem collit una. Això és ja postfred. Ja ha arribat la segona tongada de la collita de carxofa, la de la primavera. Tot i que les carxofes s'estan recollint de nou, no serviran per compensar les pèrdues productes de les gelades que van afectar la primera tongada. Ara el preu d'aquestes segones carxofes és més baix perquè n'hi ha més. El que van glaçar és que normalment van més cares, es tarden més dies en collir, i llavors a menys quilos fas pràcticament els mateixos rendiments en quant a quartos i això, perquè ara estic acollint molt ràpid, vindran moltes, llavors baixa el preu també. Normalment aquestes de primavera són les que quan hi havia la conserva, la indústria canviant, que va a Múrcia sempre un trailer o dos trailers diaris, pues ara no, es venen aquí, però els preus baixen, no arribaran a massa cars, no. Aquestes noves carxofes són igual de tendres, però estèticament no són tan boniques, ja que no fan el clotet i tenen tendència a que les fulles s'obrin. No són tan maques, ja són molt tendres. Igual ara hem de collir molt tendre, perquè si collim a 7 dies s'obren molt, o sigui que ja ara són molt tendres. Són maques, l'únic és que ara ja no, allò estereotipat del clotet i tant, doncs ja costa més aconseguir això. Que les carxofes sempre són les mateixes, però depèn de les circumstàncies, la temperatura i el dia que es va allargant, doncs fa que es tornin diferents. Però les carxofes Prat continuen sent igual de saboroses i una bona oportunitat per degustar-les serà aquest proper diumenge durant les carxofes Jazz, que se celebra al Pati de l'Artesà. També estan a la venda els tiquets per la carxofada popular, que es farà diumenge següent, dia 22, al Parc del Fondo d'en Peixo.